Bebé. Ai, perdó, que en ve una per aquí. ¿Has vist? Està pendent aquí a nivell, tu vives. Heu vist, Joan? Ara la dureu. Aquí podeu veure el número del xip que porta implantat. És un xip igual que els que posem en gats i en gossos, i altres animals domèstics. El lector és el mateix lector que podríem fer servir també per llegir aquests animals, i això el que ens permet és que si aquestes tortugues en un moment determinat doncs tornessin a sortir en alguna altra platja o acabessin pel que fos, doncs acabessin trobant-se-les algú, els hi passes el lector de xip, podem saber quina tortuga és, on va néixer, d'on ha sortit aquesta tortuga i quina és la seva història. A part d'això, les tortugues estan també equipades, dues d'elles estan equipades amb emissors via satèl·lit. Això sí. Els emissors aquests el que fan és que ens donen la posició bastant aconseguida d'on estan a cada moment. Això ens permetrà durant els propers temps saber on s'estan alimentant aquestes tortugues. Aquestes tortugues ara en principi sortiran a l'aigua, d'aquí se'n aniran directe mar endins i estaran els propers, ara tenen gairebé 2 anys, doncs els propers 8-10 anys estaran bastant mar endins. No sabem exactament què fan les tortugues que surten d'aquestes platges, d'aquesta manera doncs ho podrem conèixer. A més, això formarà part d'un projecte obert que a través d'internet tothom que ho vulgui podrà saber per quina zona més o menys del Mediterrani o de l'Atlàntic, si s'ha més cap a l'Atlàntic, es troba la tortuga a cada moment. No suda,